Si ahir parlàvem del fitxatge a darrera hora de Borja Valero, avui hem de parlar de la seva incorporació a la plantilla i el primer entrenament amb molt de públic. Sí, se coneix, se nota bé que encara no hi ha escola i els nins estan apurant i mira, han anat en el camp. Aquesta setmana la Lliga de Futbol de Primera descansa, per a l'entrenament d'avui del Mallorca ha servit per una cosa: l'equip i l'afició vermellenca ja tenen un referent clar i nom: Borja Valero. Com si no hagués passat el temps, Borja Valero ha suat a son Bibiloni de vora els Varela, Tuni i companyia. Amb el cap rapat, això sí, però per la resta res de nou. Bé, com si el coneguessin de tota la vida, ja estava aquí fa 2 anys i conec molta gent de la plantilla i jo crec que no tindrà cap problema per integrar-se. Ja he dit que ha estat el culebron de l'estiu, però bé, mira, ha vengut el darrer dia i bueno, segur que m'ho ajudarà molt aquesta temporada. Borja ja ha trobat amics damunt la gespa, però els altres 2 nous encara se'ls hauran de fer seus. Julio Álvarez i Pezzolano també s'han entrenat avui a Son Bibiloni amb una plantilla que ha rebut 6 fitxatges en una setmana. Bueno, hi haurà molta competència, jo crec que fa falta l'equip. Hi hagi 5 o 6 tios per 2 o 3 puestos per el bo. Manzano, per cert, no semblava gaire content, encara que després de molt de patiment ja té una plantilla compensada per a la temporada que ja ha començat. L'arribada de Borja Valero ha fet tornar la il·lusió a l'aficionat mallorquinista, ja ho dèiem abans. Avui ha firmat autògraf a un grapat de lots que passen els darrers dies abans de tornar a classe. El madrileny ha estat l'home més sol·licitat, juntament amb Víctor Casadesús, que també ha tornat al Mallorca. Manzano ha mostrat un poquet més de bona cara i bon humor davant uns joves que també l'idolatren ell.